El tercer àmbit, música i llengua, queda reflectit en una sèrie de discos molt diversos. Van des de textos musicats, com per exemple Les veus del carrer, amb lletra de Salvador Espriu i música de Manuel Valls, fins a la recuperació de les cançons folclòriques del que anomenem Països Catalans. En aquest àmbit trobem discos molt eclèctics i podem veure des d'un encàrrec que volia fer un símil a l'educació musical dels nanos a través del coneixement dels instruments de l'orquestra, fins a la divulgació de música popular i tradicional dels Països Catalans, música dedicada als actes religiosos, corals de Bach traduïts al català. És a dir, a través de la música volien fer veure que la llengua catalana podia trobar-se en qualsevol àmbit.